Hola, veus, Catalunya ha passat de la fase de prealerta a alerta per coronavirus. Per això s'han establert tot un seguit de mesures de prevenció. Així, els esdeveniments esportius professionals i no professionals es faran a porta tancada, excepte aquells amb menors. També se suspenen o ajornen les activitats col·lectives en espais oberts o tancats que impliquin un aforament superior a les 1.000 persones. Això inclou activitats recreatives, culturals, religioses, entre d'altres. Aquestes mesures, a les quals es poden afegir d'altres, entren en vigor aquest dijous 12 de març i s'allargaran durant 15 dies com a mínim. Des del Departament d'Educació també han decidit suspendre les activitats fora dels centres que no siguin lectives ni curriculars i que reuneixin alumnes de diferents escoles. Salut manté que a dia d'avui Catalunya acumula 125 casos de Covid-19, que és una xifra que pot anar en augment. A Lleida, com us dèiem, hi ha 3 persones infectades, una veïna de Castellserà de 84 anys i una dona de 77 anys que es troben ingressades a l'Hospital Arnau de Vilanova i que es van contagiar en un viatge de l'Imserso a Benidorm. El tercer positiu és un veí de Lleida de 54 anys que es va contagiar a Barcelona i està en quarantena a casa seva. Una 60ena de persones que han estat en contacte amb aquests 3 positius a Ponent també estan en quarantena a casa seva. D'aquestes, la gran majoria viatjaven al mateix autocar a Benidorm que les dues afectades. Avui també hem sabut que una alumna de la Universitat de Lleida, que està d'Erasmus a Itàlia, també ha donat positiu en coronavirus i es troba confinada al lloc on viu.